Memòria històrica, testimonis i la importància d'escoltar històries explicades en primera persona. De tot això volem parlar en aquest capítol del Iurispot. I per fer-ho, aquesta vegada ens acompanya un convidat especial. De seguida us el descobrim. Ens hi acompanyeu? Estàs escoltant Iurispot, el podcast de Iurisdoc. L'aviació franquista bombardeja la unitat de Nalty. El foc és terrible i Donald O'Reilly, un dels soldats irlandesos de la companyia, descriu en les seves memòries aquest moment. Jack Nalty és ferit. L'atén un company. No vull mirar, però miro. En Jack està molt tocat. He de plorar. Crec que s'ha acabat. Probablement molts heu reconegut aquesta veu. És la de l'Eloi Vila, periodista i guionista i escriptor, a qui, recentment, hem vist a TV3 presentant programes com El cotxe o Quanta guerra. Abans que res, benvingut, Eloi, i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a tu. Reconeixes això que sentíem fa un moment? Sí, home, i tant. Sí. I a més, em transporta un moment molt preciós de la feina, no? Aquesta possibilitat de recuperar històries humanes per explicar el que ens va passar. I llavors de poder-ho explicar en els llocs concrets de la història, no? Incorporar en aquell lloc concret una història humana i, per tant, posar-hi cara no, però sí posar-hi tot un viatge personal a 80 anys enrere que són molt impactants. Us explicarem una mica què és això que sentíem, pels que no ho conegueu. És un fragment dels Espais de Memòria, una audioguia sobre la batalla de l'Ebre en què vam treballar conjuntament buscant anar més enllà del format tradicional. Partint dels espais vam voler recuperar les històries de les persones que hi havien viscut per connectar d'una manera més directa i emocional amb el visitant. Eloi, tu, com deies, vas col·laborar amb nosaltres tant en la conceptualització i la guionització com en la locució d'aquestes històries. Com va ser aquest procés? Què en destacaries? Apassionant. Apassionant d'entrada la possibilitat, no? d'entendre que és convenient explicar la història a través d'històries humanes. I insisteixo molt en això perquè, clar, jo soc periodista, som periodistes, no? I per tant la nostra feina és explicar el que va passar a través d'això, no? De històries personals que ens permetin entendre com es va viure emocionalment i personalment un procés tan complex com és una guerra, no? Ja hi ha els historiadors que fan la seva feina, ja hi ha els historiadors que t'expliquen què va passar a la batalla de l'Ebre, quants morts va haver-hi, quants desapareguts, no? Amb unes xifres que són molt bèsties, no? Però si aquí posem un nom, un cognom, no? Una història, el que va viure, no? Una persona que va marxar a la guerra i no va tornar, una persona que sí que va tornar però que va deixar el seu testimoni, testimonis també dels familiars que encara busquen en molts casos, no? I que no saben on són aquestes persones desaparegudes a l'Ebre, doncs és molt ric, no? Per tant, jo vaig disfrutar moltíssim en el sentit de poder fer allò que sé fer, que és explicar històries humanes, no? Els historiadors ja fan la seva feina, repetia, jo faig el que sé fer, que és intentar recuperar aquestes històries. Sí, precisament vam pensar en tu per col·laborar en aquest projecte perquè molts cops has parlat de temes relacionats amb la memòria històrica, com dèiem abans amb el programa Quanta guerra i fa més anys amb Trinxeres, dos programes on parlaves molt de la Guerra Civil a través d'històries personals. Creus que és important seguir buscant nous formats i noves maneres d'explicar aquests capítols de la nostra història perquè no ens n'oblidem? Cal seguir buscant nous formats, cal seguir buscant possibilitats de continuar explicant el que va passar, perquè a més vivim un moment històric que a vegades hi ha determinades persones, hi ha determinades opcions que creuen que no hem de mirar el passat, quan és un error absolutament, un error grandiós, perquè hi ha una realitat que vivim aquí que és un trauma col·lectiu, que va provocar una guerra dramàtica i que després va degenerar en un silenci de 40 anys de dictadura i un silenci provocat per la repressió franquista i un silenci provocat també per la por, no? De la gent que va a la guerra i va tornar i va callar i no ho ha explicat, no? Llavors estem nosaltres, que som la generació, diguéssim, dels nets dels que van anar a la guerra, que hòstia, passen els anys i diem, hòstia, això ho hem de remoure, no? Perquè hi ha silencis, hi ha tristors a cases, no? A les cases hi ha gent que no s'ha permès ser feliç. Jo me'n recordo que amb el Quanta guerra, l'Andreu Buenafuente, que vam fer un viatge conjuntament, em deia... Ell sempre em diu una cosa que diu, jo no t'he explicat ni la meitat
del que he patit. Jo he patit molt de jove, Per tant, em puc imaginar, no?, aquest dolor que la marca. I sempre és una dona que tira endavant, sempre vorejant la depressió, la tristesa. És gent que no sap ser feliç. Però, en canvi, són els nets que un moment diem, hòstia, per què passa tot això? Per què la mare viu així? Per què l'àvia viu així? Doncs busquem, furguem, no? Necessitem buscar, necessitem saber. I és aquest procés que ha fet que la generació dels nets, que som nosaltres, intentem explicar als nostres pares què és el que va passar a la guerra, perquè van tornar i van callar, no? Va haver-hi aquest silenci latent durant molts anys. Sí, en totes aquestes històries sempre tornem al mateix, no? Hi ha l'element de les persones, dels testimonis personals que ens parlen sempre en primera persona. Per què és tan important recórrer aquest tipus de testimonis i històries personals? Perquè ens permeten ser conscients de com van viure fa 80 anys un dia a dia dramàtic, no? Quan posem xifres, quan posem números, a vegades, no sé si et diuen que hi ha 100.000 desapareguts encara, més de 100.000 persones desaparegudes de la Guerra Civil, bé, impacta. Però 100.000, què són 100.000, no? Com a xifres, una xifra freda, no? Si tu saps que tal persona amb aquests noms i cognoms se'n van a la guerra i va marxar amb dues filles i amb la dona embarassada i que va anar a la guerra i no va tornar, però va poder saber que havia nascut la seva tercera filla perquè havia rebut les cartes de casa, quan tu ets conscient de tot això i ets capaç de multiplicar això per 100.000 persones més cada una amb la seva història particular, crec que et fas molt més el càrrec del que és el que va passar fa 80 anys aquí, fa més de 80 anys, no? I per tant, aquest és el camí, no? Les històries personals, les històries de la gent, el que fem els periodistes, no? Pel projecte Espais de Memòria vam treballar amb l'àudio, que és un format que cada cop sembla que guanya més pes i trobem més possibilitats narratives i creatives que es fan servir treballant amb aquest format. Tu ja hi tenies experiència treballant amb àudios? No tenia gens d'experiència. Audiovisual sí, però amb àudio sol no. Sempre et recolzes amb l'element visual, no? I intentes explicar les històries això, amb el format que hi estic més avasat, amb l'àudio no. I clar, aquí hi ha una part molt important que és l'acompanyament musical, tot l'ambient sonor, no? Que construir-lo em sembla superinteressant, no? Superinteressant i és un... No diria un nou format, perquè ja hi és, però per mi sí que ha estat aproximar-me a aquest nou format, no? I és clau, no? I el Matías, que és qui ha dissenyat tot aquest univers sonor que ens permet entendre les històries, ens permet sobretot entrar-hi, ho he trobat apassionant, sí, molt. Com valores? Tens ganes de seguir explorant aquest tipus de... Sí, home, i tant. Sí, home, ara hem fet allò, els espais de la Batalla de l'Ebre, però, clar, hi ha molt més. Hi ha tot el front del Pallars, tot el front del Segre, això aquí a Catalunya, la part baixa de l'Ebre, tota la part darrere guarda, la Barcelona en guerra, tota la sortida de l'exili, o sigui, hi ha un camí per explorar brutal i necessari que expliquem què és el que va passar, no? I això, com dèiem, continuar buscant històries que ens permetin entendre què és el que va passar. Per exemple, a Barcelona, durant la guerra, quan tanta gent t'explica que eren nens i que quan sonaven les sirenes s'amagaven sota la taula, sota el llit, no? Si no eren a temps d'anar al refugi, no? Això quan t'ho explica gent en primera persona, perquè encara hi ha supervivents, gent molt gran, cada vegada n'hi ha menys, però encara n'hi ha, doncs et permet també entendre com era una Barcelona en guerra bombardejada permanentment per l'aviació franquista i recuperar aquests moments de la història, no? Aquesta ciutat que ens hi passegem tranquil·lament i que durant el 38 doncs, va patir uns bombardejos terribles, com tantes i tantes ciutats catalanes, o la fugida a l'exili. La gent que va creuar a peu per Coll d'Ares, pel Pertús a la Jonquera, que és per on va creuar més gent, Coll d'Ares és el segon lloc, o per Puigcerdà, o per tot arreu, perquè creuaven per tot arreu, no? I on van anar a parar? Me'n recordo una cosa molt bonica, fent trinxeres, vam anar a Prats de Molló, que és el primer poble creuant per Coll d'Ares de França, no? Hi va haver-hi uns camps de concentració, uns camps de triatge, abans no es van obrir els grans camps d'Argelers, Sant Ciprien, etc. Allà hi vam trobar 6 homes que eren fills d'exiliats que havien marxat a l'exili a França. I m'explicaven una cosa molt bonica, que és que els diumenges, quan eren nens, el pare els portava dalt a Coll d'Ares per veure Catalunya, no? Per veure aquella terra que havien hagut de deixar enrere per culpa del franquisme, no? Bé, aquestes històries són les que et permeten entendre la dimensió del que va suposar gent que va haver de marxar, per exemple, no ha tornat mai més.
gent que t'expliquen que no saben si són espanyols o francesos perquè allà no els consideren francesos, perquè no es consideren espanyols perquè han nascut allà. Una sèrie d'elements emocionals que són els que ens permeten això, entendre el que va passar. Sí, aquest format de l'àudio segurament també et permet traslladar-te a llocs on no pots anar, tenir-los pràcticament a casa teva, aquesta història dels cascos que fem tant ara. Sí, el que em sap greu és que, hòstia, anem tard, no? Llavors hem de reconstruir aquestes històries a través del testimoniatge, però posar-hi la nostra veu, no? Quan seria ideal poder posar-hi la veu de les persones que ho van viure directament, no? I que encara van sobreviure, però és que en queden molt pocs, és que fa molts anys, i trobes algú però que era molt petit durant la guerra, que a vegades en té pocs records, i mira, hi hem de posar la nostra veu, però no hem de defallir, hem de continuar posant-hi veu, sobretot, posant-hi veu. Sí, trobar aquesta manera d'explicar amb els recursos que tenim també com puguem aquestes històries. Ja per acabar, a Jurispot sempre ens agrada recollir exemples de podcast i altres formats d'àudio que destaquin per la seva originalitat o per la seva creativitat o per fer algun ús diferent de recursos narratius. Ens en pots recomanar algun que t'agradi especialment? Home, no sorprendré si dic L'Anguàrdia. Les batalles, les aventures, les heroïcitats de la història de Catalunya i del món. En Guàrdia, amb Enric Calpena. Jo fa molt temps que l'escoltava en lineal, no? Quan encara no hi havia els podcasts, ja fa molts anys que ho fa l'Enric Calpena, i l'escoltava sempre que podia i ara els puc anar recuperant i per tant l'escolto molt sovint. I llavors he descobert un que es diu La història és ayer. Hay pocas cosas más banales que un ladrillo. Supongo que si a un arqueólogo le preguntan cuál es tu objeto favorito que hayas encontrado, uno dirá un ladrillo. Pero para mí sí es un ladrillo. Que t'expliquen la història situada molt a l'actualitat, no? És com ara, per exemple, que estem fent un podcast, et muntarien ells una història de dos que estem parlant ara, tu i jo, per exemple, i ells se n'anirien a partir d'aquí a les primeres, el que podrien ser les primeres entrevistes, quan comença la conversa com a element popular, per exemple, per dir alguna cosa, no? I, hòstia, és un viatge molt xulo de present a passat que està molt ben fet narrativament i el trobo molt recomanable. La història és ayer. Molt bé, molt de buscar com relacions entre coses que aparentment no en tindrien, no? Exacte. Sí, són uns viatges molt curiosos, però que et permeten entendre molt la història des d'avui en dia, no? Des d'anar al primer bar, saber què era el primer bar a partir de com ara ens relacionem en els bars, no? O el primer que menjaven, el primer que bevien, i llavors temàticament ho agrupen i em sembla molt interessant. Molt. Molt bé, el buscarem i l'escoltarem. Molt interessant i moltes gràcies per ser el nostre primer convidat. Gràcies a vosaltres. Un plaer. Avui, a Jurispot hem parlat del valor de les històries explicades en primera persona, dels testimonis que ens recorden i ens transporten a capítols importants de la nostra història, com va ser la Batalla de l'Ebre. Ben aviat tornarem amb un nou capítol del Jurispot. Però mentrestant podeu visitar els espais de memòria, tant a Spotify com, si en teniu l'oportunitat, els espais originals on van passar les històries que expliquem. I també descobrir, si no us coneixíeu, els podcasts que us hem recomanat. Fins aviat. Ens trobem al proper capítol del Jurispot. Jurispot, el podcast de Jurisdoc.